compte enrere per a les obres al Centre Municipal Bernat i Baldoví. La 29a edició de la Mostra Internacional de Mims se celebrarà del 19 al 23 de setembre sota el lema El moviment que parla. Continuen les activitats d'oci a la zona de la platja. Recta final en l'execució de les obres al Centre Municipal Bernat i Baldoví abans de que paren per als dos festivals que utilitzen aquestes instal·lacions al mes de setembre. La setmana del 13 comença el CIM, després tenim el MIM, és un mes de festa, de cultura, tenim així moltes activitats i el Bernat pararà les obres aquests dies per poder acoplar-nos. Estarà tot a punt perquè es puguin fer aquests dos esdeveniments i després tornaran a començar. I abans de final d'any jo crec que si no passa res podríem acabar-les prou abans i tindre-les disponibles si fa falta per actes culturals, sobretot de falles i altres col·lectius que necessitin. 339.000 euros és la quantitat que l'Ajuntament de Sueca destinarà a aquesta intervenció. Estan intervingut en l'amfiteatre perquè intentem treure-li el màxim aprofitament de capacitat al centre, que es queda un poc curtet per molts actes que fem. Allí està previst que incrementem les butaques en unes 160 i una altra sala que quedaria, que és el que no podem aprofitar per la visual de que no es pot veure l'escenari, que seria la d'alrededor de 180 butaques més per a fer actes ja de presentacions, conferències, que així com es queden curtets en la Casa de la Cultura i moltes vegades no podem arribar-hi. Així ja tindríem aquesta solució per a totes aquestes presentacions, aquests actes que se fan. El regidor de Cultura també ens ha explicat quines han estat les necessitats detectades i que han fet que es portaren a terme aquestes actuacions. El Bernat i Baldoví es quedava ja xicotet perquè jo no recorde des de xicotet de vindre així al cine cap actuació. Ja l'any passat farem una actuació per actuar en el tema de l'accessibilitat, tant en l'entrada com en els banys, i el projecte que teníem pensat era ja molt més ampli, que era este, el de fer ja que la part de dalt, com sempre hem dit, quan érem menys pujàvem així dalt també a veure cine, fer perquè es poguera veure dalt. Clar, la dificultat és quan és cine, quan és teatre i n'hi ha un escenari. Al llaure un escenari, la visibilitat no era la mateixa. Clar, la intervenció que s'ha fet així ara és una intervenció molt gran perquè s'ha de pujar perquè la gent pugui tindre visibilitat. Pujar, per exemple, me refereix que hi ha que ficar un ascensor, després així a la sala de dalt hi ha que fer accessibilitat perquè la gent pugui veure-ho, llavors s'ha de pujar moltíssim la pendent perquè es pugui veure l'escenari. I el que hem descobert al poder pujar dalt és que se perdia gran part de la sala. Què hem fet? Pues això, fer una altra sala independentment de la que hi ha. La 29a Mostra Internacional de MIM se celebrarà del 19 al 23 de setembre sota el lema El moviment que parla. 25 companyies participaran entre el programa oficial del festival i l'OFMIM a més de 50 representacions i activitats. Una extensa programació en la qual el públic podrà gaudir de companyies valencianes nacionals i internacionals que combinen diferents llenguatges, gramàtiques i disciplines en les seues propostes. Colectivo Globo, Danza Mòbile, Un Pollo Rojo, Companyia Maduixa, Nomad Swing o Sol Picó són algunes de les propostes que formaran part de l'àmplia i variada programació d'aquest any. Aquesta programació ja es pot consultar a la pàgina web del festival www.mimsueca.com i les entrades eixiran a la venda el pròxim 1 de setembre a les 9 del matí en la taquilla del festival i a partir de les 12 del migdia per internet i per telèfon. Estarem atentes. A partir del 27 d'agost es posaran a la venda els tickets per a la paella gegant i per al piró musical a la Turist Info per 2 euros si vius a Sueca, el Perelló o Maren de Barraquetes. A hores d'ara, però, si no eres resident de cap d'aquestes poblacions, ja pots fer la compra d'entrades online per al piró musical a través de la pàgina web www.entertickets.es.
Últim cap de setmana de propostes d'activitats d'oci a la zona de la platja. Avui divendres, a les 10:30 hores, contacontes a les Palmeres, junt a la platja adaptada. A les 22 hores, a Vega de Mar, també junt a la platja adaptada, cinema amb la pel·lícula Cubo i les dues cordes màgiques. Demà dissabte, a les 23 hores, concert de Ja està bé i 5 patos. Això serà a la plaça del Maestre de la Llastra. I per al diumenge, a les 9:30, davant de la Turistinfo de les Palmeres, eixida en bici. Si vols gaudir d'un passeig per la Rosar, ja ho saps. Per la vesprada, a partir de les 18 hores, unflables a dos llocs diferents. Al camí de Vega de Mar, davant la caseta municipal, i a la plaça del Maestre de la Llastra, mateix lloc dels concerts del dissabte. Avui aneu a escoltar una dona del temps dient una cosa que mai ha dit abans cap dona del temps, i menys encara cap home. Em vaig equivocar. Efectivament, ahir posàrem la mà en el foc perquè l'oratge anava a seguir com la resta de la setmana, amb el cel ras i la calor. Però de vesprada s'estancà la nuvolositat i de poc estigué a ploure. Això sí, l'aixafagor ho va compensar, perquè les temperatures no baixaren gran cosa. Per avui, en canvi, posarem la mà que ens queda al foc per tornar al cel clar i la calor, amb un oratge similar al d'ahir, però sense núvols per la vesprada. Per al cap de setmana, esperem que el front de núvols que menyspreàvem aquests dies ens tocarà de ple, encara que ho farà molt debilitat. Les previsions diuen que per al dissabte podrien entrar vents de nord, encara fluixos, i ens durien els núvols que han estat deixant precipitacions sobre Aragó i Catalunya. En tot cas, la màxima possibilitat de pluja es concentraria entre la nit del dissabte i el matí del diumenge. Molta nuvolositat, però pluja escassa i temperatures sense massa variació. Ara es tracta de jugar-se-la per anar a la platja dissabte o diumenge de matí. Si de veres sou de platja, cosa que jo no, me la jugaria. Que l'agost s'acaba i no és cosa de desaprofitar l'ocasió. A més, passejar per la platja amb núvols és encara millor que amb sol. No cregueu? Nosaltres tornem amb més informació local dilluns vinent. Passeu-ho bé!